El món ens deixa enrere cada hora que passa. És una cursa imparable cap al progrés, on el vertigen de les grans fites exigeix la pausa d'aquell que ens guia. Oca Global és una empresa familiar ubicada dintre del sector TIC i que donem tot tipus de servei a nivell mundial. Som joves, frescos, àgils i també som segurament l'empresa del sector amb un major creixement orgànic a nivell mundial. Ens dediquem a assegurar i a testar que els béns i equips que utilitzem tinguin la qualitat requerida per als usuaris i als productors d'aquests. Per fer-ho, utilitzem les últimes tecnologies com radiografia digital, ultrasons o fase rai per poder veure els equips per dins i definir-ne l'estat. Actualment acabem de passar la frontera dels 2.500 treballadors que estan repartits en 15 països. Estem en fase de consolidació de l'activitat a Amèrica Llatina i estem en una fase d'expansió important a l'Àfrica i a Orient Mitjà. Treballem en sectors tan diversos com els serveis marítims, retail, empreses energètiques, obra civil, infraestructures i fins i tot oil and gas. També a nivell estratègic estem apostant molt per la inspecció de mercaderies i per l'àrea de consultoria del grup. Enfocant i especialitzant molt en tot el sector de les energies renovables i és aquí on creiem que hi ha un gran futur per al nostre sector. L'any 2014 vam inaugurar la primera estació de les 5 d'ITV que tenim a Madrid, aprofitant la liberalització del sector. A més, vam agafar un estudi important d'arquitectura que va resultar guanyadora del Premi del Col·legi d'Arquitectes de Madrid com a millor edifici industrial de l'any 2014 fet a la comunitat. El que hem fet al final és buscar aquest equilibri entre confiança i talent. Això també ens porta a tenir un equip molt lleial, que això per les empreses familiars és un valor bàsic. A l'octubre de l'any 2020 vam fer la major inversió fins ara, que va ser la compra d'un edifici d'oficines a Sant Cugat del Vallès per ubicar-hi els nostres headquarters i que doni una sèrie de serveis i oportunitats als nostres treballadors per tal de retindre i captar el talent. Tothom em diu que estic boig per treballar amb els meus amics, però jo crec que emprendre és un viatge a la vida i que millor que viatjar amb els amics i la família. El meu germà és una persona molt social i això també ho porta a l'empresa. En Josep és tot passió. Quan té una idea, té un projecte o té una amistat, s'hi llença de cap i no s'ho pensa dues vegades. Fer un món més segur a les generacions venideres a través del control de qualitat i la inspecció. El que volem ser és ser líders en la nostra activitat. I ser líders no vol dir ser l'empresa més gran, la que factura més, sinó la que fa les coses millor.